el metro o què deies? Sí, bueno, no, de fet jo deia com el públic allà i l'escenari d'aquí cap aquí. Sí. I a la primera, cosa que no costa a passar, cosa que dijous no passarà. Se s'obtiene en orden al tipió. Podem-li la cinta aïllant. No pot anar fins allà. No em pot veure. No, però és que passés entre la gent. Llavors això seria l'entrada, ja no ens falta. Per tant, intenteu entrar per aquí.